Els efectius destinats pel Consell per a combatre els incendis són insuficients. El govern de Fabra ve reduint les brigades forestals any rere any. Manté una retallada del 40% en brigades contra incendis. A Esquerra Unida ens preocupa les retallades perquè després tindrem que plorar desastres com el que va ocórrer a Andilla amb 11.000 hectàrees cremades. Cal un canvi radical en la política contra incendis.